Bon dia. Vale, Vicent em va dir que us explicara un poquet el que era l'àuia marxuquera. L'àuia marxuquera significa la vida, és a dir, tot això que veieu ara no hi hauria res si no hi haguera àuia. Marxuquera normalment era secat, totalment, així no hi havia absolutament àuia en superfície. Per baix sí, n'ha hagut sempre, el que passa és que fins que la gent es dona compte que fem pous, el que es diuen els pous artesianos, comencen a treure l'àuia, tota aquesta zona era secà. Així eren oliveres, eren ametlers, eren garrofers, es planta vinya, es planta blat, es planta cibà, tot de la pluja, absolutament de la pluja. No viu pràcticament ningú. De fet, en Marxuquera, fins a finals del segle XIX, no es pot entrar quan uno vulgui. És a dir, a Marxuquera per la nit no es pot accedir. I el que pillen dins de Marxuquera per la nit, el denuncien. En la part eixa de baix, on estaves, que teniu una certa edat, sabeu que hi havia un badent, ahí ficava un guarda i en la part de Palma un altre. Per haver pogut entrar per qualsevol lloc, però el que pillaven dins de Marxuquera antes de que eixira el sol, el denunciaven. I això per què? Perquè això era d'uns propietaris de diversos pobles de la contornà, de Benirredrà, de Benipescar, de Beniopo, d'Alfauir, de Palma, d'Ador, de Ròtova. Això n'hi havia inclús uns estatuts que estan en l'Arxiu Històric de Gandia, en el qual està tota la normativa pas que tenien terra o tenien algo dins de la zona de Marxuquera. Però a més, algo que se complia, se feien assemblees generals, n'hi havia una junta directiva, tal, tot a rajatabla per la gent que n'hi havia. De fet, els guardes, en l'Arxiu Històric n'hi ha 2 o 3 denúncies d'un tal guarda merí de mitjans del segle XIX, en el qual multen a una persona per entrar en Marxuquera antes de que isca el sol, això per el matí, i a migdia el multen per furtar figues i garrofes. En aquesta època es pagava en reales de vellón, que és un poquet el precursor de la peseta, que nosaltres que som majors ho tenim prou clar. Bé, tota Marxuquera és secà, n'hi havia raïm, n'hi havia oli. De fet, en moltes cases d'estes de per ací, tot ja vos ho pot dir, n'hi ha almàsseres, això que anàvem a veure era una d'elles. I on sorgeix tot el que és Marxuquera ara? Quan propietaris, sobretot grans propietaris, es donen compte que es fa falta àuia i comencen a fer el que es diuen els pous oberts. Un pou obert és un pou, no com les perforadores que n'hi ha ara, sinó que s'agarren 3, 4, 5, 6, 10 persones, comencen a picar, comencen a ficar barrinos, dinamita, i comencen a fer forats amples, però que forats que baixen més o menys fins a 25-30 metres com a màxim. Què passa? Que en hivern aquests forats tenen àuia, però en estiu, quan el nivell freàtic comença a baixar, ahí ja no n'hi ha àuia. És el cas de la mina, que és el que omplia el Llavaor i omplia l'ermita. Entonces, quan comencen a tindre aquests pous ja comencen a plantar tarongers en Marxuquera. És a dir, al principi comencen, tota la part de baix comencen a plantar-se tarongers i és quan comença ja un poquet el boom de Marxuquera. Però el boom és quan comencen a fer-se pous en màquines de perforar. Estem parlant dels anys 30, 40, que és quan la Comunitat de Regants l'Esperança, que és un poquet la primera que comença a nivell d'associació d'agricultors a fer un pou, realment un pou que és ja fet en una màquina, que se'n va a uns 70 metres de profunditat. Este pou té una anècdota lúgubre, que és que el xicón que estava fent-lo va tindre la mala sort de que li se va quedar el trépano, o sigui, la barrina, li se va quedar dins. Li se va quedar doblar. En aquella època no és com ara l'haveren pogut traure, però en aquella època li se va quedar dins, de fet encasta dins. I un dia per el matí van arribar allí i es van veure que s'havia tirat dins del pou, del disgust que tenia, que clar, una barrena en aquella època podia ser el sueldo d'un parell d'anys de treballar. Més coses sobre l'àuia, antigament la gent,
ara vos heu ensenyat, o ho veurem ara quan anem, està el que es diu la mina i el que és la Font de Lloret on aneu a arribar. Eixa finca de Magranet, que és la de Ros, que és on aneu a entrar, volíem plantar alguna cosa allí. De fet, allí els tarongers venen més tard, però volien àuia. El que fan és conduir l'àuia des de la Font de Lloret fins a la bassa que veieu ahir. Aquesta bassa van tardar, no sé si són 2 o 3 anys en fer-la. Tots els pous, el que han fet és fer rec per degoteig. Nosaltres tenim una bassa i baix que caben 6 milions i mig de litres d'àuia, en el qual estem regant unes 2.000 fanecades. El degoteig, pels que no ho conegueu, és un ahorro d'àuia enorme. Si no haver hagut goteig, Marxuquera seria ja, ara veureu molts bancals, és que veieu, quan sou de Marxuquera, veieu que ja n'hi ha molts bancals perduts. Per què? Perquè una hora d'àuia en rec a manta, el més barat crec que a dia d'avui està per 60 euros. I en una hora d'àuia pots regar una fanecà i algo, perquè ara estan un poquet més planes, però bueno, imagineu-se, 10-12 fanecades li poden costar a una persona 700-800 euros de regar. No vol dir que el degoteig siga barat, però ja no és el que era antes. Aquell senyor, quan van fer el pou gran que tenim nosaltres, el que trobem molta àuia, no sabien on fer-lo. I algun dia, on el feu així, en esta zona, eixirà àuia. I Vicent va agarrar el sombrero, el va tirar a l'aire, va caure i va dir, ahí, i ahí es va fer el pou, i va eixir un mar d'àuia. La ruta que anem a fer, hi ha 2 valoracions de 2 coses molt importants, conforme dia Toni, de l'àuia. Una és de la mina, inicia l'àuia. En la mina pararem un moment per saber on és, i aflorava per dir, però Morinot eixe regava la finca de la Valenciana, que era des d'ací fins allà baix, fins al camí de baix. Ens queda això que on aflorava l'àuia i ens queda el llavauret i el nutria de l'àuia de la mina. Quan no n'hi havia àuia en el llavauret, les dones de Marxuquera, en la burreta de la tia Carmen la Caula, se n'anaven a llevar al sud de Palma. Ahora, así está, al fondo, la marcha de los gatos, que gracias a José Luis, Miñana y Antonia nos deixaran entrar, ja vos anirem a veure-la. Que a part d'estar al marxa, estava la de Fuster, que estava ahí davant mateixa, 2 bancals més acabats, estava la de Fedriquet, que estava al camí al marxa, a mà dreta, estava la de la Bàrbara i estava la del Tarbener. Hi havia 5 almasses a Marxuquera, llavors anaven de nit i de dia. Això dona a entendre la quantitat d'oliveres que hi havia, antes de que vinguin els tarongers. Ahí enfront hi ha un xalet que posa un lletrero, finca de María Luisa. En aquesta finca venia l'àvia de la Font de Lloret, que és on anem, a la bassa. I a la part de baix de la bassa, el de Magraner, a través de don Luis Ros, que era l'ingeniero que va fer la bassa, va fer primer la bassa i acabat este xalet. Este xalet el nom ve donat a que en un principi les dones de Marxuquera, a la part de baix de la bassa, feien cama mirla, feien una polseta que molestava molt als ulls, va canviar i en vez de fer la cama mirla, va passar a María Luisa. Per això la finca és la finca de María Luisa, perquè últimament va estar molts anys criant-se així María Luisa. Ahí la part esta estava la pinar més gran de tota la contornada, que era la pinar de Ros. La pinar de Ros agarraven els pins, es portaven, i així la part de darrere veureu que queda un poquet encara de lo que era la serreria. En la serreria és on es tallaven els pins, es feien les caixetes i enviaven la María Luisa, que és una herba digestiva, a Holanda i a França. Así todo. Si te parece, vamos para allá y cuando bajamos te llamo y tú nos abres. Vale, hasta luego. She should get over her flaws, get
cap 1800 i pico, és una de les estiles més grans del món. I ask you very nicely to keep me in the know. You want a bit of space, but I won't let it go. Forget about it, oh, forget about it. Forget about it, I can be your back. Ara Salvador Ferrer, que és de Sida Marxuquera, és autòctono, és mestre i té prou afició a la història de Marxuquera. Entonces, com ell sap millor que jo lo de la mina, que està al costat de la muntanyeta dels Raig. Això és la muntanyeta dels Raig. Pots començar. Hola, bon dia. Bueno, no cregueu que sé massa, però sí que és veritat que el que més sap que va ser l'encarregat de fer l'article d'investigació l'any passat per a la revista, que hem començat, que és un projecte molt interessant que estem duent a terme així a Marxuquera. Vam parlar perquè moltes vegades quan intentes triar un dels indrets més volguts, més importants, també de patrimoni, sempre pensem en la Font de Lloret o en certes coses i tal vegada un patrimoni com el que tenim de la mina d'aigua. Aleshores, si tenim en compte que tota l'aigua ve de la Font de Lloret i s'ha de distribuir per tota la vall, la mina d'aigua és, per explicar un poc el que havia dit Toni dels pous, si pensem que els pous sempre pensem en pou vertical. Aleshores, la mina són galeries que canalitzen l'aigua per a trobar l'aqüífer. El pots buscar vertical o horitzontal. Horitzontal n'hi ha dos tipus de galeries de lo que s'anomena galeria de filtració i galeria de captació. La galeria de captació duria l'aigua a certs pous, per dir-ho així, i d'ahir amb bombes hidràuliques s'extrauria. I les galeries de filtració van repartint al llarg de la vall l'aigua per a distribuir-la en llavaors, el llavaor d'on venim, que n'hi havia un llavaor, la bassa de l'ermita, que fins i tot molta gent no ho sabíem, en l'article es va descobrir que la placeta de l'ermita és una bassa on arribava l'aigua de la mina i s'utilitzava, no era llavador, però s'utilitzava com a llavador per aprofitar-ho, no treure l'avantatge. I després n'hi havia el que es diu una tolla, o el que més conegut també que podem pensar en un toll, a lo millor també una ubicació, no una bassa, a lo millor de tipus, a lo millor una sènia, que també se diu per allí, que és en la finca de Seguí, podrien ser els 3 punts on arribava més l'aigua i s'emmagatzenava, que seria el llavador, la bassa de l'ermita i la tolla de la finca de Seguí, on realment encara no havia començat el regadiu i fins i tot arribava a l'època de l'estiu, que és la més crítica parlant de l'aigua, a fer hortalisses, a fer molta hortalissa i en la valenciana. Aleshores, jo res més, perquè això sí que haguera estat molt bé que ho haguera explicat Jacobo Romero, que és el fill de José Romero, que és el fill de l'Associació d'Amics de la Natura, que va fer una investigació molt acurada en el sentit de que pensaven que fins i tot a l'arxiu històric hi hauria molta informació i no hi havia. You want a bit of space, but I won't let it go. Forget about it, oh, forget about it. Forget about it, I can be your back to front. Forget about it, oh, forget about it. Forget about it, I can be your back to front. A veure, la Pinar de Ros està enfront, està la bassa, que des d'allí on està Salvador es veu la paret, que en Camat entrarem a visitar-la. I des d'allí tot això era la Pinar de Ros que feien els pis tan grans. En Camat, per la climatologia i per altres coses, es va transformar en tarongers la primera finca que hi ha en tota la planícia esta. Només comentaré que en aquesta finca va passar de 100 homes en algunes temporades que treballaven. Segons m'ha dit a mi Miguel Mestre, que ell ha treballat ahir, son pare l'ha encarregat. Molts dels homes eren de l'Uixent. I en l'estiu, en l'hivern no podia. Feien 10 hores, jo pensava que eren 9, i eren 10 hores de feina en el camp treballar. Però quan acabaven se tenien que pujar a l'Uixent en bicicleta, en les bicicletes que n'hi havia entonces. Fer les 10 hores treballades, més bé llarguetes que curtes, perquè el rellotge ahir no es llevava ni un minut, i acabaven tornant-se a l'Uixent. Els de Pinet baixaven, d'aquestes persones hi havia alguna gent més major,
que es quedaven a la casa de l'arbolari a dormir perquè no podien. Però la majoria de gent, el 80%, se n'anaven a l'Utxet i tornaven. Uns acabaven el dissabte més dia, però normalment els dissabtes es treballava fins a les 6 de l'esprà. Baixàvem per el barranc que hi ha allà front, que és el barranc verd. El de l'esquerra és la Font de Lloret, que és on anem nosaltres. Anàvem en un cabàs arreplegant ullols, la majoria perquè els ullols els portaven a Pinet, es secaven a la sombra i allí es feien els cabassos de palmes i de més coses aprofitant la llata. Endavant agarrar l'aigua. Muy bien. Este és el corral de ros, des que n'hi havia del gat i de tot això, este és el que més temps ha perdurat en ganau. L'amo feia el corral i l'amo del ganau era un altre. I per pagar, pagaven en el fet que depositaven el ganau en els corrals. Però així anem ja a la Font de Lloret. Ja queda molt poquet, queda sobre 1 quilòmetre. Des del parc fins a la font hi ha 4 quilòmetres. La portada de l'audio... Tot entra en una experiència. És que no hi havia una altra solució. Mireu, els amargenadors, quins riscs tenien fent aquests margens, que si se n'anava una pedra abajo es trencaven el cap, I conforme haureu vist, n'hi ha tubos, però els tubos antes no estaven. Antes era tota una canaleta que anava per nivell en un declive molt menut perquè pogués arribar l'aigua fins allà. Només un comentari. Segons el tio Piles, que tots més o menys coneixem, de jovenet, quan venia el pastor que estava malalt o el que siga, ell feia de pastor. I així veureu que hi ha algunes pedres planes que encara estan planes. Allí també hi ha una àguila, la veieu? Dalt del pico. Una era la penya de l'home i l'altra la penya de les àguiles, no sé quina dels dos. Totes les cabres que estaven per allà dalt passaven a pressa, per dir de sí, i llepar la sal. Perquè la sal feia que mantingueren més fam i es feien gordes.
i baixaven a escapar de tot el que podien per arribar a este rolet d'ací, que hi ha encara algunes pedres planetes per menjar-se la sal. A part d'ací ja entrem a la zona de la Font de Lloret, que estan els escudellers, el barranc dels escudellers allà al fondo. A veure qui vol cacau en baraquetes. Sí, l'any 96, en setembre, vaig estar registrant com a grup Amics de la Natura, van registrar els estatuts en València, o sigui que ara en setembre farà 25 anys. I el primer que vam fer en la primavera va vindre així esta font, que és el puesto neuràlgic amb tots els més ecologistes. I en aquells que venien en Marsuquera, fins inclús els caçadors, venien així quan s'acabava la campanya de la caça, que venien, portaven l'arròs i això, i del que mataven, feien la paella. Així celebraven els actes més importants de Marsuquera, no? Així també s'ha comentat que és el puesto més fresquet el mes d'agost. El puesto més fresquet d'agost també hi ha persones de Marsuquera que diuen que s'han portat a companyeres per passar així una setmana. Jo no sé això si de veres o no, però així no han pagat res d'alquiler no has pagat res. El puestet està meravellós. Però la Font de Lloret està un poc abandonada, però si voleu, jo estic disposat a més abans a buscar un pis així i netejar-lo. Bueno, jo volia contar-vos una història, jo crec que és interessant. No sé si vosaltres, molts de vosaltres sabreu que així fa molt de temps nosaltres ens hem criat així, que veníem així i hi havia en una coveta, allà en la paret, una Mare de Déu. I no és perquè siguem més bons o pitjors, sinó que la vam respetar. Estava ahí, es respetava, n'hi havia la Mare de Déueta i era una tradició, no? Que sempre allà estava. I fa uns anys va desaparèixer, no sabem per què, va desaparèixer, perquè potser algú de vindre i mira, això no sé, podem dir una mala acció o el que siga. I jo comentant en l'escola i en Benicolet, en els meus alumnes, ho van comentar que jo volia dur-los a la Font de Lloret, que de fet van fer una excursió així amb les famílies, i no sé per què comentant-ho, els xiquets i les xiquetes van dir «Ai, en podríem dur una?» I jo dic «Ui, doncs per què no?» I jo en un cosí meu la vam dur, una que pesava molt, perquè no em van trobar una xicoteta que jo la volia, i bueno, de fet és que la vam dur així. La vam dur, la vam posar, la vam col·locar a peu de la Mare de Déu, registrat Benicolet l'any, i bé, en definitiva és que no sé jo, però al molt poc de temps va tornar a desaparèixer. I estava ahí superbonica, però clar, jo la meua reflexió és que aquesta Mare de Déu ha d'estar per ahí tirada. Perquè 50 quilos no crec jo que... Bueno, potser la poden haver trencat, que no crec. I jo m'imagine que d'ací molts anys, Algú se la trobarà, algun pastoret, que ha desaparegut la raça humana i tot, i vinguem d'un altre planeta, i troben una restes arqueològiques, i veuran allí, Benicolet, l'any diran, això és... ¡Qué bueno! Algú de bo,
Menos mal que han posat l'aire condicionat, La pasa de arroz, que Salva volvía que viniéramos a veure-la. Lo que diga vostè, senyor Salva. Jacinto. I ahí dalt n'hi ha una bassa més xicoteta que s'omplia i d'ahí passava. Vamos a presentaros a Jacinto, que hace ¿cuántos años que estás ahí? 35, va a ser 36 ya. Heu sentit? De metres 8 cúbics. milions de litros d'aigua. ¿Y las mesuras exactas? Son 40 y 86 por 42. Eso lo has dicho antes. 86 por 42. ¿Y de onda cuánto? 3,5. 3,5. Desde aquí hasta allá es todo propiedad de Magraner. Era. Después han vendido a todos. El Magraner empezó a hacer caja muy pronto. Él vino aquí, compró del barranco, del Barran Blanc, para arriba, todo. A mí me han preguntado si era médico o era farmacéutico Magraner o qué era. No, era un terrateniente. a polvorear tarongers. Exactamente. A polvorear tarongers. Era representant de Argos para un trabajador del campo que se lo supo hacer. Él se vino de Alcira aquí a comprar un terreno que entonces era un terreno baldío, que no valía para nada. Vosotros que sois de aquí lo sabéis mejor que yo, que esto no tiene de tierra más que 2 dedos, escasos en algunos sitios. Es roca viva, porque todas las avenidas de las montañas cuando llueve fuerte bajaban por aquí y lo arrastraban todo para abajo. Esa montañeta que veis ahí está ahí porque es más dura que nada de lo que había alrededor. Entonces las sucesivas corrientes que han bajado no se la han podido llevar. Y entonces algún espabilado va y se le ocurre hacer un pozo ahí, precisamente. Y mi jefe, como era otro espabilado, no escarmienta y va y hace otro. Y por más que le dije, digo, vamos a ver, porque yo estoy trabajando 15 años de pocero y tengo un poco de idea. Digo, vamos a ver, si ya hay uno que ha hecho un pozo y no ha dado resultados, ¿cómo vamos a hacer otro en el mismo sitio? Simplemente por lógica. Los pozos que se empezaron a hacer pues a principios de los 40, nada más acaba la guerra civil más o menos. Es cuando se empezaron a hacer los pozos y entonces, lógico, los manantiales de superficie como este, la Font de Lloret, otra fuente que hay allá en aquel lado, esas fueron bajando de caudal, porque el fondo de abajo también iba bajando. Entonces se quedaron en nada. Son montañas que son pura roca, se mete un poquito por las calizas y llenan unas cuantas cuevas que hay, y bueno, luego es lo que va saliendo, pero no hay tierra, no haber tierra, que es la que sujeta el agua, es lo contrario que ocurre en aquel lado. En aquel lado, sabéis que está la Gravera, ahí es donde baja todo el agua que hay en Marchuquera y sus alrededores, porque aquello es tierra. Hay una máquina simplemente escarbando, ha hecho la cantera y se ha subido hasta lo alto de la montaña, escarbando sin fuerza. Es una tierra porosa. Sí, es una tierra muy porosa, entonces el agua le retiene y luego lo va soltando. Lo va soltando, exacto. Se mete abajo, eso se va filtrando, se mete abajo, entonces tenemos toda la caldera, que decimos en mi tierra, que es toda la zona baja, que es desde Casablanca. ¿Dónde están los pozos? Correcto. Casablanca, la parte de abajo de la ermita, donde están todos los pozos. El barranco de Lloret, que el barranco de Lloret antes no iba por donde va ahora. El barranco de Lloret se le desvió cuando Magraner compró esto. Lo primero que hizo fue desviar los barrancos. A los lados. Desviarlos fuera, no estaba tonto. No, es lógico. La misma ermita la modificaron, porque por mitad de la ermita bajaba el Barran Blanc. El Barran Blanc no bajaba por la puerta de mi casa, como bajaba. Bajaba por mitad de la ermita. Bajaba recto, por allí, exactamente, por el aserrador. Derecho para abajo. Donde está la mina, si os fijáis,
detenidamente, yo como está en el tema, lo he visto. Ahí barrenaron para romper la roca que era dura y hacerle sitio al barranco para que fuera por ahí, porque si no el barranco seguía siendo por caído siempre. Pero claro, eso hará 130, 140 años. Ahora veréis la puerta de la balsa, ahí está los nombres de quién la hicieron y la fecha que se hizo. De 1918 a 1920. ¿La finca qué es? ¿Está en Dos Termes? No llega a estar en los dos términos. Ah, ¿no? No, la que está en dos términos es la de Grabón. Ah. O sea, esta solo está en Gandía. Pero, ¿y si coge también la propiedad? Yo lo digo por la... Sí, yo lo de arriba sí. Ah, vale. Lo de arriba sí, contando la pero es que montaña... ya está independiente. La finca Sí. es una cosa y lo que es la montaña ya es otra. Los alrededores, ya digo, Magraner fue el primero que empezó a vender la cantidad de hectáreas que había comprado, pues poco a poco lo fue haciendo dinero. Esta finca ha tenido como 5 propietarios, creo, que hará mi jefe, creo que hará el quinto, una cosa así. Primero fue Magraner, después se lo compró, que fue el que trajo la luz. El joyero. No, hubo otro antes, Juan Francés Ellín. Sí, antes del joyero hubo... Sí, señor, Juan Francés Ellín se llamaba. Si te digo alguna pregunta... Sí, háblame. y Ross es el ingeniero. Ross es el ingeniero junto con su señora, que era María Dolores. Les vales. Ella también es ingeniera. Sí, también era ingeniera. Mi abuela estuvo aquí de casera, igual que tú. Que estuvo viviendo ahí. Mira, mi abuela y con mi madre estuvieron aquí de caseros, con mi tía Isabel. Ellos estuvieron de caseros con Ross. Pues, con pues Ross. ya lo sabes Esto- mejor que yo. Sí, antes de la guerra y durante la guerra. Exacto. Ellos estaban aquí, si esto se plantaba Lo otro de que- garbanzos, se plantaba Sí. de todo, y venían a llevarse Pues los... fue después. Luis Ross es el primer propietario. Exacto, pues entonces fue después. A la cuando- foto todavía ahí, cuando el vestido de militar. Sí, cuando el Magraner vino Y al chaval, y compró todo. al hijo al principio de la guerra, a la semana o a los 10 días, se lo llevaron y lo fusilaron en la cantera de Benioff. El chaval le pilló aquí en verano, se lo llevaron y lo fusilaron a poquito de empezar la guerra. Y luego, y tiene razón Vicente, y luego vino Magraner. Claro. Sí, sí, sí. Por eso todos llaman finca de Magraner, pero realmente la finca Sí. era finca de Ross. Yo es que ahí me pierdo porque Claro, claro. me han contado varias versiones, ¿sabes? Y no sé muy Es que mi bien. abuela, mi madre y mi tía estuvieron aquí de caseros. De Magraner para acá sí que me lo sé todo bien porque el mismo hijo de Magraner, el mismo hijo de Magraner, Sí. con 80 y tantos años que tenía, ha estado aquí varias veces y el nieto era el que nos ha traído los abonos durante todos estos años, que tiene el almacén en Alcira. ¿Y de quién es ahora? Si se Es- puede decir. Sí, sí, esto es una familia que son de Madrid y él era el dueño y señor de los laboratorios Nanta Copiva, que tienen Sí. representación en cada comunidad española. Distribuidores de piensos. Piensos genes. Sí, ahora. Vale, vale. Del 13 al 18. Luis Ross y Dolores Ross. Cinc anys, 100 persones. Sempre.
Era. Sí, pero ya para lo menos, para lo menos. Y de aquí para allá otro tanque igual que eso, y aquí estaba la entrada, iba recta. Era todo lo y lo Pero ¿qué pasa? Que había aquí una rampa. Cuando hicieron la reforma en 1989, la cambiaron de rampa. Ja mos anar solta, ja m'ho podem anar. Home, així no m'hem traduït, a mi sí. Sí, lo que ya la veo.